es que l'han de fer res, eh? S'ha de dir, si no fes on, si no fes on que s'ha bien, a son lui, no me n'hi sé. I en el segon any comencé, on ha comencé, parem cote, on està el verrenot, s'ha de fer de més tard. Que yo sé que sepa perpendicular, me sé el problema que no me de la mal. Escucha, sé el punto de la que no fue venir mal. Apreté y barra entre la y coma. Bonsoir. No,